Doncs moltes gràcies per les seves paraules, alcaldessa, i també per fer tan evident aquest compromís per fomentar una ciutat que aposta des de fa tants anys per la convivència i la cultura restaurativa. Gràcies. I abans de donar la paraula a la doctora Hopkins, tenim algú aquí, també us volem presentar, que és algú que ens acompanyarà durant tota la jornada. És en Yorgos Constantino, que està connectat des de Berlín, i en Yorgos es defineix com a un enginyer de comunicació visual. Ha treballat amb la xarxa antirumors aquí, a Santa Coloma, i és autor d'algunes figures que potser algunes de vosaltres coneixeu, com el Sòcrates i el Pinotxo. També forma part del col·lectiu Irènia Jocs de Pau. Així que, Yorgos, estàs aquí? Hola, bona tarda. Bon dia, estic molt content d'estar amb vosaltres. Molt bé, gràcies, Yorgos. Hem pensat, quan preparàvem la conducció de l'acte, que la millor manera de conèixer i saber què faràs és que ens ho expliquis tu. Llavors, jo estic aquí escoltant i intentant de crear unes visualitzacions perquè tot el que es parla avui pugui ser també compartit amb altra gent. La meva manera de crear és intentar buscar una mica això que diríem les metàfores visuals, que són maneres d'explicar les coses d'una manera d'alguna manera indirecta, però que igual arribi millor al final, perquè els continguts siguin més elaborats, de manera que siguin entendibles pel públic. Moltes gràcies, Aquí Yorgos. tinc una primera imatge que estic fent amb l'alcaldessa, ja podeu mirar. I aquí tinc una primera imatge que he fet jo pensant en tot el que és la cultura restaurativa. Aquí és una metàfora visual d'això que dèiem, de que una figura de la ciutat que està traumatitzada, que està malmesa, i que la gent, en una acció comunitària, intenta reparar, intenta trobar solucions entre tots perquè la vida sigui millor, perquè tothom funcioni tal com... de manera que pugui treure el millor de si mateix. Gràcies, Yorgos.